l'últim dia de festa major a Valldoreix, amb un matí protagonitzat per les actuacions castelleres. Hi han participat els moixigangues d'Igualada, els xics de Granollers i els castellers de Sant Cugat, que en aquests moments aconsegueixen carregar el 5 de 7. Ha estat, de fet, una actuació molt exitosa dels castellers de Sant Cugat. Han descarregat per segona vegada la història el 4 de 8 i la plaça del Casal ha viscut així moments d'eufòria. El cap de colla dels castellers de Sant Cugat ha assegurat que és la millor actuació que han fet mai a Valldoreix i que, a més, sempre és agraït actuar a casa. Home, és actuar a casa, estem molt contents de venir aquí, perquè és una actuació de casa, és de Valldoreix, però bueno, deixa de ser de Sant Cugat, i estem molt contents i bueno, esperem venir aquí cada any, evidentment. Hi ha hagut activitats des de primera hora del matí, un dia més, esports per als més petits, xocolata amb xurros per a tothom i també la fira d'artesans. Jo visc a Valldoreix i, de fet, doncs, cada vegada que hi ha algun aconteixement com els de Festa Major o per Nadal o el que sigui, venim aquí. I després, ara últimament, és el segon hivern, ara serà, que han fet lo del mercadet en l'estació. I cada primer dissabte de mes estem a l'estació els artesans. Pel migdia, el Col·legi Ferran i Clua ha acollit el tradicional concurs de paelles que organitza el Casal d'Avis. Molta participació i bon humor entre els cuiners. Ja hem participat fa 4 o 5 anys, portem venint seguits. És el primer any que ho fem amb foc de butà, normalment ho fèiem amb foc a terra, i ens ha costat una mica adaptar-nos a la diferència de foc, perquè aquest triga una miqueta més, però bueno, ha quedat prou bona. Eufòria també quan s'ha sabut el guanyador d'aquest any, que ha rebut un obsequi per part de les autoritats polítiques del poble. El president de l'entitat municipal descentralitzada de Valldoreix, Josep Puig, es mostra així de satisfet en aquest últim dia de Festa Major. Satisfets i molt, diguem, esperançats, no?, en que aquesta és la primera Festa Major de la nova legislatura i era també una mica una prova de foc, i realment penso que l'hem superat i amb escreix, no? Pensem que hem tingut un bon inici i ara només ens falta esperar que el temps ens aguanti pel tancament de festa, que ho veiem una mica complicat, però bueno, no perdem l'esperança. Però realment molt contents de com ha anat tot i de la participació que hi ha hagut, no? A les 7 de la tarda, nova actuació de la companyia de teatre Espiral amb el Tartuf de Molière. I quina millor manera d'acabar la festa que amb música. La Sant Andreu Big Band ha omplert la nau de cultura de jazz i, a més, amb uns músics molt especials. És una orquestra que ara tindrà uns 5 anys i va començar amb un grupet de nens de 9 anys, 10 anys, així. I, bueno, van treballar molt bé, van treballar d'una manera diferent, a partir de la música, sense pensar ni en les partitures, ni llegint partitures, era tot d'oïda. Aquest treball, pues, sembla ser que és una bona manera d'assolir un llenguatge i un so molt, molt jazzístic en l'estil. Llavors, a poc es van ampliant fins al que seria una Big Band, i això pues, farà com 2 anys o 2 anys i mig que es va constituir com Big Band. Aquests joves d'entre 6 i 17 anys que es van estrenar oficialment en l'apartat de jazz jove del Festival Internacional de Jazz de Terrassa han fet gaudir tot el públic present i han posat també amb la seva música el punt i final a aquesta edició de la Festa Major.